Bon dia, som la Tatiana Rosés, l'Oliver Navas i l'Adrián Soto i avui us explicarem el nostre projecte sobre projectes de segon de l'ESO. Un grup d'alumnes de l'Institut ha presentat recentment el seu projecte titulat Mouta, una iniciativa centrada en la creació d'un triatló adaptat a persones amb discapacitat. L'objectiu principal ha estat dissenyar proves esportives inclusives que tinguin en compte les diferents realitats físiques dels participants. El projecte s'ha dut a terme en grups de 4 o 5 persones i han tingut una durada de 2 mesos. Per desenvolupar-lo, els alumnes han utilitzat eines digitals com l'ordinador i el mòbil que han estat clau per fer recerca, planificar i organitzar les activitats. Un dels principals reptes ha estat trobar proves adequades per a persones sense braços, que ha obligat a buscar alternatives creatives i funcionals. Tot i les dificultats, l'equip destaca que el que més han gaudit ha estat el treball col·laboratiu i la capacitat de superar obstacles junts. Segons expliquen els participants, la part més complicada ha estat seleccionar les proves, ja que calia assegurar que fossin accessibles, segures i a la mateixa vegada motivadores. Tot i això, valoren molt positivament l'experiència i asseguren que han après a desenvolupar un projecte pensat des de la perspectiva de les persones amb discapacitats. A sobre, hem parlat amb l'organitzador d'aquest projecte, el José Manuel, i ens ha explicat que el projecte ha estat dividit en unes fases. La fase 0 va ser en la que van decidir com seria la creació del projecte, van crear publicitat i van fer tot el que és cartells i tot el que és com més disseny. Després, la fase 1, van anar a provar les proves, a veure si realment eren adaptades als alumnes o a la gent que volia participar en el triatló. Després, quan ja tenien les proves provades i van veure que eren adaptades suficient, van passar a la fase 2, que era dur a terme el que és en si el projecte i preparar la triatló. I ara, el dia 6 de juny, tenen la presentació en la qual presentaran els seus projectes i triaran quin és el millor. Ara hem entrevistat a un alumne... Dilo, da igual, esto se corta. El Biel Saldanya l'hem entrevistat, alumne de segon d'ESO, i ens ha dit el següent. Comencem el projecte en què ens explicarà un dia de la setmana següent, ja que comencem que en José ens podrà explicar per fer aquesta publicitat i ens podrà adaptar perquè els discapacitats també puguin estar-hi. A continuació podreu escoltar la notícia. A continuació podeu escoltar l'entrevista. Hola, bon dia. Soc l'Oliver Navas, alumne de quart d'ESO B, i avui estem amb... En Biel Saldanya, alumne de segon d'ESO C. Biel, ens podria explicar com es diu el teu projecte i de què va? Es titula Mouta i va sobre un triatló amb gent discapacitada. I per què vas escollir aquest projecte? No el vam escollir com a tal, sinó vam fer idees entre tots i va ser la més votada. I amb qui has treballat aquest projecte? Amb amics, hem fet nosaltres els grups. I de quant temps més o menys heu trigat a fer-lo? 2 mesos i mig, por ahí. I quins materials o recursos heu fet servir? L'ordinador i la llibreta. I has trobat alguna dificultat que puguis destacar? Sí, al buscar esports per a aquestes persones amb immobilitats o coses així. I què és el que més t'ha agradat? Ficar-nos a la pell dels discapacitats. I pel contrari, quina ha sigut la part més difícil? Com ja he dit abans també, el buscar esports. I has après alguna cosa que t'hagi semblat interessant i vulguis destacar o ens vulguis explicar? Que hem après com se sent un discapacitat, perquè en una prova d'aquestes ens vam ficar a jugar com si siguéssim cecs, sense braços, sense cames i jocs així. I estàs content amb el resultat final? Sí. I ja per últim, algú que vulguis dir o ens vulguis comentar? No. I de l'1 al 10, què t'ha semblat? 7 i mig. Moltes gràcies, Biel. De res.